Hola, soy Jaime Grau. Yo soy titulat en comunicación audiovisual, así en el campus de Gandía. Anime a todo el mundo a que estudie así, porque yo al final vaig acabar montant una empresa que lo que fa es aplicar videojocs a les empreses per a motivar els empleats. Els empleats estan molt més feliços des de les empreses, ells guanyen en qualitat de vida, els empresaris guanyen també perquè poden complir els seus objectius molt més prompte, molt més ràpid. La formació que jo vaig rebre així en quant a noves tecnologies, en quant a multimèdia, va ser vital per a muntar això. I ja no només per la formació, sinó que jo ara també pense en la meva vida universitària a Gandia i va ser la millor etapa de la meva vida. Així que anime a tot el món a que estudi audiovisuals, o sigui, al campus de Gandia.